Cap a l'Escola del Mar. Estem al Guinardó. Per mi l'Escola del Mar és una escola amb ànima i la música era important. I les classes estaven molt bé, perquè aprenies i t'ho passaves bé. Se llama imprenta. Con ella vamos a publicar nuestros propios cuadernos. Us recomano que aneu a veure la pel·lícula El mestre que els hi va prometre el mar, el Paco Escribano. I hi havia la cultura de l'esforç. Sí, que la cosa continuarà perquè un altre dia jo haig de passar per allà, que era cap al menjador, que era com el moment clau del dia. Amb uns menús que ens donaven de bons i que em menjava les pells de taronja, tu. És veritat que jo em menjava les pels de taronja, sí o no? Sí, i tant que sí. Això ho vaig saber jo l'any passat. Sí, sí. Sí, escolta, Margarita Arnal, i per què menjava jo la... Hi ha algun... No és ansietat, sé. Perfeccionisme o què? Tu deies que per si ve una guerra, mai se sap. Oh, gràcies. Això és el que deies. M'has ajudat més que la meva psiquiatra, la doctora. Gràcies.